govern i en col·laboració amb la Biblioteca de les Voltes acostumem a fer un taller d'introducció a l'hort urbà pels nens al carrer, que lamentablement aquest any per la situació amb la Covid no podrem fer. Tenint en compte que esteu en una zona amb el parc agrari tan a prop, us convidem a participar amb nosaltres d'aquest taller que hem realitzat a l'escola Joan Juncadella amb els nens de segon i de sisè. Sembrarem unes llavors i us donarem algunes pautes per començar el vostre hort urbà. Doncs bé, la idea és d'avui ensenyar-vos, explicar-vos que aquí al projecte de l'hort a la biblioteca hi ha llibres tant per entretenir-se com poden ser aquests contes o aquests poemes, com per aprendre a com fer un hort. I per fer-ho una mica més que vosaltres hi podeu participar, jo us he portat llavors de diferents plantes, terra per sembrar, i us he portat un enciam per cada un perquè us el pugueu emportar a casa. Perquè m'han dit que a l'hort hi aneu, però clar, hi aneu tots a la vegada. Segurament quan hi aneu voleu fer tots moltes coses, però aquest enciam serà per vosaltres perquè el pugueu plantar a casa. Farem una cosa, mireu. Hi ha unes quantes coses que són importants quan fem un hort. A veure si entre tots les endevinem o em sabeu vosaltres dir quines poden ser. Què us sembla que necessita una planta per créixer? Agua. A veure, vaig apuntant, A veure, aigua. Què més? Semillas. Semillas. Llavors. Terra. Terra. Pero si así no te ha dicho. Què més? Sol. Sol. Rayos del sol, sí. El sol, molt bé. Què més? Pero si el sol. I les plantes com mengen? O sigui, com és la manera que tenen les plantes de menjar? Doncs quan nosaltres les reguem, a través de les arrels, les plantes absorbeixen l'aigua, d'acord? Però al mateix absorbir l'aigua, el que fan és com xuclar nutrients d'aquests minerals, de tot això que hi ha a la terra, per portar-lo fins a les fulles, on amb allò de l'acció del sol el que fan és la fotosíntesi. Realment, el que mengen les plantes, o moltes d'elles, són sucres que amb això de la fotosíntesi aconsegueixen transformar aquests minerals que han xuclat, que han entrat a la seva sàvia i arriben a les fulles, i aquests sucres són els que alimenten a les plantes. Perquè quan vosaltres planteu una planta amb un test, per exemple, en aquella terra que hi hem posat nova quan hem plantat la planta, o la terra que ve en el test de la planta quan la comprem, té uns nutrients que la planta es va menjant de mica en mica, i arriba un moment en què aquells nutrients desapareixen. I què passa? Que quan nosaltres reguem, realment la planta vol xuclar nutrients i què li passa? Que no en queden. I llavors la planta es posa lletja. I es posa lletja perquè rebenta que només li hem estat donant de beure, però no li hem estat donant de menjar. Tenir un hort, com que és una cosa que hi ha gent que es pensa que és superfàcil, no és tan fàcil. Sobretot perquè s'ha de saber de quina manera l'hem de fer. Llavors em deixeu que aquí hi afegeixi aquesta cosa que molta gent s'oblida del donar de menjar a la planta, que són els adobs. Els adobs, que són, quan a vegades passeu per la carretera i sentiu aquella pudor com de caca que a vegades hi ha en els camps, sabeu per què és? Perquè hi hem posat adob. Sembrem la llavor. La llavor s'alimenta de què? De la terra, dels nutrients que hi ha a la terra gràcies als fems, de l'aigua que cau del cel, la planta creix, se la menja les persones o els animals, i quan aquestes persones o aquests animals tornen a fer caca, són fems que tornen a la terra per nutrir. És una mica una roda que no s'acaba. Les marietes són uns insectes superinteressants. Ajuden. I ajuden molt a l'hort. Que això també és una cosa molt interessant. Las avispas ponen miel. Abelles. No, les abelles. Les abelles i les vespes també ens poden ajudar de dues maneres molt diferents. I és que els insectes formen part de l'hort i de fet és lo normal. La gent que tenim hort ens preocupem molt quan tenim una plaga. Què vol dir quan tenim una plaga? Quan venen insectes que ens fan malbé les plantes perquè se les mengen i normalment ens enfadem i no els volem tenir, però esclar, les plantes estan a la natura i aquests insectes també hi estan a la natura i els insectes mengen o plantes o mengen a vegades altres insectes. I concretament les marietes
són molt interessants que n'hi hagin en els nostres horts perquè mengen... Qui sap què mengen les marietes? Mosquit. Sí. Les ranes. Les marietes mengen insectes, mosquits no crec, però sí mengen, per exemple, pugó. I el pugó és un petit insecte que no sé si després si podem anar a l'hort, igual el podem veure si teniu faves plantades, que ara és època. És un insecte que el pugó es menja la planta i si tenim marietes, què fa la marieta? La marieta es menja el pugó, amb la qual cosa ens ajuda a eliminar de manera natural aquells insectes que tenim a l'hort i que ens poden fer malbé les plantes. Les abelles ens ajuden molt amb la pol·linització dels Como la fruits. miel. Sí, La miel de los però elles el que fan és que venen a les nostres plantes a xuclar aquells ingredients que necessitem per després fer la mel al seu panal i amb aquest treball que elles fan, venint a buscar el nèctar o el que sigui a les flors, ajuden a que aquelles flors de tomaquera, per exemple, es pol·linitzin i es faci un tomàquet. Perquè si no, la tomaquera no és el cas, però sí que moltes plantes necessiten això, que hi hagi insectes que vagin d'una flor a l'altra per poder fecundar-se i fer el fruit, que és el que nosaltres volem que, per exemple, faci un ametller. Ara que he vist que teniu aquest projecte tan bonic dels arbres i n'he vist algun d'ametller per aquí. D'acord? Fem una altra cosa. Digueu-me fruites i verdures que us agraden. lechuga. A veure, Enciam. farem una llista. Un enciam. Enciam, Pastanaga. pastanaga, Tomàquet. a veure... Em sembla que et sortirà una llista molt llarga. Bueno, farem una llista... ja anem bé. Tomàquet... Què més? Zanahoria. Patatas. Hay una fruta que también me gusta. Patatas. Y zanahoria. Sí, aixequeu la mà i ho vaig dient els noms. Va, Jordi. Espera. Pera, una fruita, vale. Dylan. No Ui, t'he sentit? no sé si faig la lletra molt petita. Llegeix, oi, suposo? Patates ja ho han posat. Patates ja ho hem dit? Anàs. Zanahoria. Sí, Pastanaga, ja pastanaga. ho hem posat. Quina més? Álvaro. No me acuerdo del nombre, pero es como un árbol mini. És com un El arbol mini. bonsai. Però Eso no es una fruta, no és una fruita. Que es mengi, que es mengi. Una cosa que es mengi. Bròcoli. Brócoli. Ah, és veritat, el bròcoli té forma d'arbre petitó, molt Sí. bé. Me encanta. El bròcol. El bròcoli, Melocotón. el préssec, Muy lindo. Anàs. Plátano. El plàtan. La Jordi. fresa. La fresa. La maduixa. Sí? sí, maduixa, Què més? Ismael. El meló. el meló, molt bé. Meló. Vinga. Més. Mango. El El mango. mango, Sandía. molt bé. Meló. Ara esteu dient moltes fruites i verdures. Quins són més de verdures? Tomàquet. Tomàquet ja l'hem dit. Ismael. Fresas. Kiwi. Kiwi és fruita també. Jordi. Calabaza. Carbassa, molt bona aquesta. Lucía. Mandarina. Mandarina, molt bona també. Que ara és el temps de les mandarines. Digues, Álvaro Galán. Una granada de menjar. Una magrana, Una magrana, en català es diu. I magrana. Ismael. Naranjas. Taronja, també molt bona, que té moltes vitamines. Raíz. El raïm, que l'hem collit ara fa poquet. Digues, Plátano. plàtan ja l'han dit, escolta. Anàs. Fruits secs. Els fruits secs ens ho donen els arbres. els molt bé. fruits secs. Bueno, els fruits secs Son muy buenos. els deixo aquí a part perquè són molts i no ens donarà temps. Ui, el Miquel, que no t'havia vist. Miquel, No te da aquí. el kiwi ja l'han dit. te están grabando. Escolteu, i una planta que a mi m'encanta, bueno, una hortalissa que a mi m'encanta, que ara és època i que aquí al Baix Llobregat en teniu de molt bones. Ah, ja sé quina vols dir. Que fa una flor. Que fa una flor, però que molta gent no sap que és una flor. Berenjena. No? Ah, aquesta és una altra. El pimiento. Una que es menja així, es va traient les fulles i ens podem menjar les fulles. ¡Ah, sí, amigo! ¡El pimiento! Quina? Quina? Com es diu? Com es diu? ¡Ay,
l'hortalissa, que ara també és època de menjar-la, que normalment quan la mengem quedem amb la família, quedem amb molta gent, i anem i la fem a la brasa i després se suca amb una salsa que està molt bona. Que és típic posar-se un pitet. Sí, jo vull. I jo. Els que Molt bé, Emma. Escolteu bé, és una cosa que surt amb una gaina, però nosaltres no la veiem normalment perquè quan la comprem ja està calada moltes vegades. I jo, que la planto a casa, no, escolta, és una hortalissa. La trec, la obro i trec cada boleta i té un gust. És de color verd! És de color verd! Ara ho ha dit la Emma, pèsols! És de color verd! És de color verd. Aguacates! Els pèsols. Ui, si m'hagués de menjar aguacates em posaria així. Sí, el kiwi perquè és verd, però no surt dins d'aquesta vaina, d'aquesta llavella, com explicava la Cella. Sabeu per què us he dit? Sabeu per què us he dit de fer dues llistes? Perquè jo aquí he posat les plantes, ho dic perquè realment hi ha fruites i verdures barrejades, perquè em podríeu dir que el meló i la síndria són fruites, no? I que potser haurien d'estar aquí. Però és que el que he fet ha sigut totes aquestes plantes, bueno, la maduixa l'hauria d'haver posat allà, però vaja, la majoria d'aquestes plantes surten d'arbres, la maduixa no, i definitivament la trec perquè està mal posada aquí, Totes surten d'arbres que es fan més o menys grans, mentre que totes les altres que tenim aquí surten de plantes. I per això hi he posat la síndria, el meló i la maduixa en aquesta banda d'aquí i no aquí, perquè tot això serien arbres i això serien plantes. I per què us he dit de fer les dues llistes? Perquè hi ha una cosa que vosaltres no, perquè sou molt joves, i ara quan nosaltres anem a comprar la fruita o la verdura en una botiga, ens passa, que és que gairebé hi ha de tot durant tot l'any. En qualsevol cas, fem una cosa, ens oblidem d'aquestes plantes d'aquí i anem un moment a centrar-nos en aquestes que hi ha aquí, que em semblen més interessants. A vosaltres quines us sembla que creixen a sobre de la terra? A sobre o a sota? Sí, a sobre. Llavors, l'enciam que us sembla que surt? Per sobre o per sota? Per arriba. O sigui, per arriba de la terra o cap avall de la terra? Els enciams, en teniu aquí l'hort segur, no? Per arriba. Cap amunt. Vale. I les pastanagues? Cap avall, Has de parlar ben fort. I els tomàquets? Cap amunt. I les patates? S'han d'agafar amb una pala. Tu n'has escollit de patates segur, S'han de desenterrar. Yo tengo una casa Hi ha molta gent que es pensa que les patates surten penjant d'una planta com el tomàquet. El bròquil. El bròquil no, el bròquil cap amunt. I els melons? Cap amunt. I la síndria? La síndria està sota terra? Sí? Cap amunt, però ja veureu. Així com el tomàquet fa una planta que és molt gran i van sortint tomàquets aquí, les síndries, les carbasses i els melons creixen les plantes arrossegant-se per la terra i llavors els melons queden a sobre de la terra, però no enterrats, d'acord? I us ho dic perquè aquestes tres són família. No sé si ho sabíeu, que també dintre de les plantes hi ha famílies, perquè si ho penseu, una carbassa, una síndria i un meló, encara que de dintre els gustos no siguin semblants, sí que una mica s'assemblen en que les plantes corren per terra, donen fruits molt grans i fan unes flors semblants. Perquè són plantes diferents, però són de la mateixa família. Són la família de les cucurbitàcies. Tenim una família més en aquí, després us la diré. Salen de la misma forma.
Creixen d'una manera similar, tenen unes fulles que són molt similars, tenen unes flors que són molt similars i a més tenen flors masculines i femenines, cosa que amb altres plantes no ens passa. I us ensenyaré una cosa. A veure, aquest llibre l'he escrit jo. No sóc aquesta, d'aquí. Sóc aquesta d'aquí. I us ho vull ensenyar perquè en aquest llibre hi vam fer un dibuix que a mi em va semblar que era molt, molt important posar-lo perquè aquí hi ha aquest dibuix, que ara us el podeu anar passant, que ensenya com són les flors de les cucurbitàcies, diferents, les masculines de les femenines. Us ho passo i ho podeu llegir aquesta explicació. Però és molt curiós que és que les flors que són femenines, no us ho dibuixaré perquè jo per dibuixar soc molt dolenta, però per exemple la flor d'una carbassa, la flor femenina té una carbasseta petita i a sobre una flor que sempre és groga. I la flor que és masculina és groga també la flor, però no té la carbasseta a sobre. I qui diu la carbasseta diu el meló, la síndria, el cogombre. Hauríem d'anar a l'hort, però hi ha una cosa més que no us he explicat, és que aquí hi ha la carbassa petita i aquí hi ha... a part que hi ha famílies a dintre de les plantes, també hi ha temporades. Perquè us penseu que això és tan fàcil com altres coses de les que hem parlat. Si aneu a un pagès d'aquí de Sant Vicenç i li demaneu que us vengui 1 quilo de melons, us dirà, ui, fins a finals de juny ben bé o primers de juliol no en tindré de melons. Perquè ara no hi ha melons als horts. Perquè no és temps. Per què? Perquè els melons són plantes, i qui diu els melons diu les síndries, diu els tomàquets, bueno, no n'hi ha gaire... No, les maduixes comencen ara, perquè les maduixes són més aviat plantes que comencen ara en tot cas bueno, fa molt de fred, però d'aquí un mes ja començaran. Però sí que, per exemple, de tomàquets, de síndries, de melons, de pebrots, d'albergínies, les carbasses, els carbassons, els cogombres, són plantes que creixen durant l'estiu, necessiten calor per créixer. Mentre que moltes de les altres, ara si vas a un hort, què pots trobar en un hort? Què tenim a l'hort nosaltres plantat? Ho sabeu? Pastanagues, espinacs, Bledes, en tenim maduixes, cols, coliflors, patates, però la patata no creix, oi? La tenim petita i no... perquè fa molt fred. Fa molt de fred, estem investigant, aviam. Podrien haver-hi faves, podrien haver-hi pèsols, I faves també en tenim. bròquils, cols, coliflors. Per què? Perquè aquestes són unes hortalisses que creixen quan fa fred. Hi ha plantes que necessiten que faci calor i hi ha plantes que necessiten que hi hagi fred. I què passa? Doncs que amb això de la globalització que n'hi diuen, ara aquí no és època que hi hagi melons i els melons que hi ha a les botigues què fan? Els porten de països on ara fa calor. I els porten d'aquells països cap aquí perquè aquí la gent se'ls pugui comprar. Quan, si us dic la veritat, els melons que estan bons són els que estan acabats de collir i que són del pagès de més a prop. Sempre. Si vosaltres teniu la sort que podeu anar a comprar en aquests pagesos d'aquí de Sant Vicenç, que molts quan veig que tenen cartells, o el que deia ella, que els calçots te'ls fa el mateix pagès. Segurament són collits del dia abans i acabats de fer. O les taronges. Imagineu si és sàvia la natura, que ara quan fa fred, que diuen que necessitem molta vitamina C per prevenir els refredats, és just ara quan estan les taronges, les mandarines, que estan sortint i les estan collint dels arbres. S'han estat fent i creixent a l'arbre durant tot l'estiu perquè just ara puguem fer els sucs amb més vitamina que ens anirà bé pel cos. Us he portat terra. I us he portat uns potets per sembrar. Aquest potet que us he donat, bueno, que us han repartit, perdó, és d'un material especial. Això se'n diu torba premsada. I què vol dir? Que aquest potet, quan creixi la planta, el podem posar directament a la terra de l'hort sense haver de treure'l, com hauríem de fer si preparéssim el planter
amb un pot de iogurt o amb un gotet de plàstic. Per què? Perquè és un material que és biodegradable. Les arrels de les plantes podran atrevessar-lo i de mica en mica s'anirà desfent i és bo per la planta. Però sí que m'interessa que us fixeu en un detall, i és que té, a sota, ho veieu, no? Què té? Té uns forats? Sí. I per què us sembla que poden ser... Per les arrels. Per les arrels. Més que per les arrels, aquests forats són importants perquè si plou molt, l'aigua pugui sortir. Això penseu que si mai planteu qualsevol cosa amb un test, ja no dic a terra, un hort a terra, sinó amb una torreta o amb una jardinera, és molt important sempre que hi hagin forats. Forats pel drenatge, perquè se'n pugui anar... No, sí que poden veure perquè quan plou molt el que pot passar és que les arrels s'ofeguin. Si les arrels queden en un test o en una terra massa mullada, les arrels, tot i que viuen a sota terra, es poden ofegar. Aleshores és molt important sempre que vosaltres prepareu llavors per sembrar, les feu servir amb un potet que pot ser reciclat, però sempre que hi feu un foradet, perquè aquesta aigua pugui marxar. D'acord? Segona cosa important, ara us posaré una miqueta de terra cada un en aquest paper de diari que hem posat i escolteu, és super important que aquesta terra, quan empleneu això, no l'apreteu. A veure, jo normalment això ho faig amb un nen per allò de les distàncies. Imagineu-vos que aquí hi ha una persona. Si aquesta persona ha de créixer i s'ha de moure i jo l'estic abraçant així fort, què us sembla que podrà fer? Per així, no? No es podrà moure gaire. Doncs una mica amb les plantes passa el mateix. Si nosaltres apretem massa la terra, a les arrels, els hi costa molt més créixer i si no poden créixer bé, els hi costarà més a les arrels fer que la planta de sobre de la terra creixi més. I això és important que ho tingueu present sempre i per això l'hort, una de les coses que sempre es fa és amb l'aixada treballar la terra. Per què? Perquè estigui tubeta. Perquè si la terra està molt apretada hi ha plantes que els hi costa molt i plantes que poden ni arribar a sortir. Això que serveixi per entendre per què aquesta terra no l'hem d'apretar massa. I després us repartiré unes llavors. Aquí he portat més de llavors, que de fet us les deixaré per si voleu fer algun experiment relacionat amb això que us he explicat, que penso que és una cosa que la podeu fer fàcil perquè uns potets de terra no ocupen gaire puesto. Mireu, us he portat llavors de tomàquets cherries de color groc. Mireu, quan nosaltres plantem llavors hi ha una cosa que és superimportant perquè surtin i per això us deia de deixar-vos amb més perquè ho pugueu comprovar, però esclar, com que heu d'esperar uns dies que surtin les llavors, doncs és important que ho pugueu fer aquí a la classe, en tot cas. I és que, com més enterrem les llavors, més difícil és que surtin les plantes. Això és terra. Això no és fems, no és caca d'animal, Perfecte. No l'apreteu. A veure, no sé si us agrada tots el pa amb tomàquet. Oh, m'encanta. Oi que quan fregueu un tomàquet a sobre del pa normalment queden algunes llavors? Les heu vistes? Sí, con el tomate puede hacer ketchup. Doncs aquestes llavors que us porto, que són de cherries, com que són... Perfecte. Com que són llavors de tomàquets molt petits, són bastant més petites que les llavors dels tomàquets que fem servir per les amanides, aquells grossos, o el que fem servir per sucar el pa. És més petit. Aleshores, us donaré 2 o 3 llavors a cada un, que ningú s'enfadi si n'hi dono 4 i un n'hi dono 2, perquè, a veure, són molt petites i costen a vegades de repartir. I farem una cosa, les deixarem a sobre de la terra. A sobre, o sigui, no enterrades, No vull que feu allò que moltes vegades fem de fer amb el dit fer un forat per posar allà la llavor. Perquè moltes vegades les llavors no surten i és perquè les enterrem més del compte. Aleshores, jo ara passo
A veure, Dóna-li la teva feu una fulla. cosa, si em poseu així la mà, em serà més fàcil repartir. La germà va seguir el pati. Sí, segurament. Són superpetites. Bueno, Les heu de posar a sobre. i ara les poseu a sobre de la terra. Si les podeu posar separades, una mica separades, millor. A sobre de la teva, Vinga, va, posa-les a sobre, separades. No, així, posa la mà clara. No, així, és que jo no ho poso clara, ara. Posa-les a sobre. A veure, poseu la mà així clara. Sense Poseu-les a sobre de la terra, separades. les posis a sobre. Si les podeu posar separades, Pot ser, molt bé. Su padre y mamá han seguido. Vale, no les toquis, estic de l'escola. Hem vist que les toques, sí, podeu posar la mà així clara. Doncs escolteu, diuen que la norma per enterrar les llavors és que mai tingui a sobre més terra que 3 vegades la seva mida. Heu vist lo minis que són aquestes llavors? Sí. 3 vegades la seva mida amb terra a sobre, què us sembla que pot ser? No feu res, penseu, què us sembla que pot ser? Una formiga. O sigui, més o menys el que medeix una llavor. Un 3. Per què us ho dic, això? Perquè mireu, si nosaltres tenim la terra i fem així amb el dit i fem aquest forat, que queda així, i tirem aquí la llavor, una llavor que és així, i us he dit que se suposa que no podem enterrar la llavor més de 3 vegades la seva mida, quan se suposa que 3 vegades la seva mida hauria de ser que la llavor quedés més o menys aquí, sí? Estem d'acord? Més o menys, més o menys. Què li passa quan això ho emplenem de terra i ho reguem? Que aquesta llavor que comenci a créixer esperava més o menys que quan arribés aquí ja poder fer unes fulletes, no? I què li passa? Doncs que arriba aquí i no veu el sol encara. I què ha de fer? Créixer més i créixer més. I pel camí moltes vegades es poden morir. I per això moltes vegades hi ha gent que quan comença a fer l'hort amb llavors, la sensació que té és que amb llavors les plantes no creixen, no surten mai. I per què és? Perquè les han enterrat més del compte. Ho veieu que és una cosa que és molt tonta, però que pot ser un desastre? O sigui, et pot semblar que t'has equivocat del tot? Sí o no? Sí. Doncs ara què hem de fer amb aquestes llavors? Jo el que faig amb les meves a casa és que ara agafo, mireu, una miqueta de terra així i la poso, res, així només que perquè quedin una miqueta tapades i ja està. Com si féssim un polsim de sal. Exacte. Sí, només un polsim així, només que no les veieu. Sí, res, un polsim molt petit. Així, però després tu. Així? Una miqueta per sobre que ja no es vegi. Però només perquè llavors es passaria això. Com si féssim un polsim de sal. Sí, una miqueta, només que quedin Només tapades. tapadetes així una mica. Només que quedin tapades, Sí, un llençolet. sí. Ja està, només que no es vegin. A veure, i ara què us sembla que hauríem de fer? Regar-la. Regar-la. El que passa és que això no ho farem aquí perquè la senyoreta en tot cas ja us dirà que ho regueu i ho regueu. Regadora. Però sí que és molt important dues coses perquè aquestes llavors surtin. Una, què passa? Ja és hora del pati potser, sí, no? Sí, però no passa res. Ja acabem. Ja canviarem una mica l'horari. No us preocupeu. Atenció, i amb això ja acabo, Perquè aquestes llavors surtin és molt important dues coses. Una, que reguem, perquè sense l'aigua aquesta llavor que ara està esperant no s'activarà i el que volem és que s'activi, d'acord? Perquè germini. I dos, que tingui escalfor. Aquestes llavors, si les poguéssiu tenir en una safata durant uns dies aquí, a prop de la calefacció i de la llum, seria ideal. Aquestes llavors haurien de sortir aproximadament en una setmana màxim
haurien de començar a sortir les primeres tomaqueres. I llavors les podeu mantenir aquí fins que es puguin trasplantar l'hort, però les podeu portar a casa. D'acord? No li ha de faltar humitat a la terra, però això no vol dir regar cada dia, vol dir que no li falti humitat, ja sou grans com per saber quan una cosa està molla o no. I us he dit que us havia portat uns enciams, com que ja veig que teniu ganes d'anar al pati, us els deixo perquè us els repeteixi la profe després, abans de marxar a casa. Us sembla bé? I per mi ho deixem aquí, d'acord? M'agradarà molt si la Senyo o la Dire o qui sigui m'envieu fotos d'aquestes tomaqueres quan hagin sortit. Jo no les penjaré a les xarxes socials, però sí que m'agradaria veure-ho. I res, desitjar-vos que... Però si ensenyo l'hort, no? Anem a veure l'hort? Sí. Sí, no? Que vegi tot el que tenim plantat. Escolteu, fem una cosa, no toqueu el potet que teniu aquí, perquè si el toqueu sabeu què passarà, no? El tomàquet. Que caurà... Soc l'Ester Casanovas, soc l'autora del Pagesos de Ciutat i si voleu compartir les vostres imatges amb aquestes sembres o fer alguna consulta sobre l'hort urbà, em podeu trobar a les xarxes socials amb el nom de Picarona Blog.